Família del Hell Contest, bona nit a tots. Com esteu? Com sempre, Pere i Manel, i, òbviament, el Llaveret està avui amb nosaltres. Avui tenim algo genial per presentar-vos. Mireu això. Què és? Fa por o no? Mira de perfil. Bueno, sí, es una salsa de vora mig litro. Bueno, por lo menos pesa. Y bueno, sabeu que vos mola que vos duguem coses exòtiques. En este cas mos ha encantat, mos ha molat mogolló l'envàs i pressuposem que lo de dins estarà acorde a l'envàs que du. Pues anem a fer la tasta. Per cert, l'etiqueta no indica res, no indica les unitats Scoville, no indica el tipus de picants que du dins. Sorpresa, sorpresa. Sorpresa. Farà falta un gabinet per tallar això. Sí, i un ganivet. Sí, tio, que no està ahí, no pues que està ahí. No té el tall, no té el... No estàvem preparats. No té l'obridor ahí. McLeod! Bien. Un segon. Bueno, mentres... Este coses passen. Bueno, sí que podem dir que ve de Xina. No denostem que en Xina n'hi ha molts picants, molt heavies també, molts animals. Hasta entonces lo que anem a fer, en vez de ficar directament el ungüent en la papa, anem a ficar així en el... perquè això pot dir Xina boquera. Eso no. Mira, és possible. Efectivament va a boquera. Va a boquera, mireu això. Ahora, vaya ahí. Ahí el tenim. Ah, vale, vaig a olorar-ho lo primero. Jo vull provar un poc d'això, Ai, pues fa un olor molt agradable. Veurem? Maldito cabrón. Uau. La veritat és que sí. Bueno. Anem a veure. A veure, jo no... Empapa primer. Vols una, David? Sí. Sí, no vindria. Però està molt bona. Vale, pues anem allà. Ahí tenim. Vale. Sí. Vale, pica. Sí, pica, Sí. Però... Oh, que joder. Veus lo que havíem parlat? Tabasco. És com un tabasco. Això és tomaqueta. A mi se m'ha quedat a la part de dalt del paladar. Sí, cierto. Pa tu més fort. Més fort que el tabasco. Jo estic acostumada al tabasco i és més fort que el tabasco. Pues jo igual, pot ser la tolerància que tenim ja després de per als picants. Jo el trobé un picant molt acertat, Molt bo. molt bon sabor, per mesclar en alguna pasta o algo, no? Sinó que... Ole, però Recomanable però també. us acaba d'arribar així. Bien, gràcies, negre. És que ho anem. El nostre compare Cliff. Ese es picante. Que si és el pernil no, però escolta, pots provar la salsa d'esta, Luen? No. Està-la. Bueno, pues això, amb tastat a clip. Molt bé, Molt bé, Està... Sé que teniu ganes de poder-vos explorar, però esta encara no és l'ocasió. Però genial, un gust oriental boníssim. No... Ha sigut pam. Sí, De moment, però no molt més que destacar. Saps? La botella és genial, això sí. Costa 795 i podeu trobar-la en internet. Bueno, ja dic, m'agradaria que me fera plorar, perquè sé que també és el que espereu. Salses brutals, animals, així també n'hi ha que està morint-se, però per a nosaltres que tenim ja el paladar i Estem fets. la família gustaria fetes, ens pareix molt tolerants. Molt tolerant. Així no és que res, Bueno, vos asseguro que la pròxima cata plorarem, perquè tenim... Bueno, no vos vaig a contar res. Sí que vos vaig a contar. Tenim un paquetet de mozalivat de salsa Sierra Nevada espectacular. En lo millor de lo millor que fan. Estem en contacte, xics i xiques. Bueno, bona nit, família. adeu.
anem a tirar-li al pernilet este. Ahí. I si li fiquem un poquet de... ¡Uli! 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 ¡Loco! ¡Estem locos! ¡Locos!